it down. 'Cause face to face we'll never dare say, and they will be the one trying to break us down. Who cares, love, 'cause we're so close now. And kiss me and hold my hand, 'cause we don't know, we don't know. And kiss me and hold my hand, 'cause we don't know, we don't know. 'Cause face to face we'll always know, eyes don't lie. 'Cause face to face we'll always say, I told you all my fears, my own secrets and all my dreams. I'm sharing every night, every moment, every word. You kiss me and hold my hand. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. Què tal? Bon dia pel matí, com sempre. De bon matí. Ja tenim gent al xat. Doncs bon dia, Nuntor. Bona matena, en Jaume Piqué. Què tal? Bon dia. Bon dijous gras, Jordi Pi. És veritat. És veritat. Senyors, estem a dijous gras. Avui toca menjar truites. I botifarres d'ou. I bones coses en general. D'acord? Bueno, com haureu vist a través del meu outfit d'avui, estem en Creas Toltes. Avui tocava vestir-se de gala i jo em vesteixo de gala per presentar-vos unes quantes novetats i presentar-vos avui els partits polítics extraparlamentaris. Pensava que abans, havia pensat en el seu moment, de que només tocaria els partits extraparlamentaris que es presenten a les 4 províncies catalanes, però he pensat que saps què? Com que n'hi ha molts i tots tenen alguna coseta a comentar, els comentarem tots, d'acord? Així que avui comentarem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partits extraparlamentaris que es presenten a les eleccions. Anem a mirar el xat. Els Charles Ingles, atenció, em fan la raid! 2 espectadors! Gràcies, Charles Ingles. Bon dia als riders que heu vingut. Magnina, bon dia. Quina elegància. Doncs sí, avui tocava ser elegant, avui tocava vestir-se de gala, no? Tot i que a mi vestir-me de gala és sinònim de vestir-me com Pedro Sánchez, vale? O sigui, a dir, camisa blanca, americana fosca i la corbata ben vermella. Que aquesta corbata vermella té una història molt bonica que us explicaré. Què et diuen al xat? Visca els lubis! Vinga! Vols botifarrador? Vols botifarrador? Hidroxpi, Jordi Vi. Per cert, sisplau, deixeu-me fer una coseta que és que em fa molta il·lusió fer-la perquè he estat jugant cosetes. Primer de tot, m'agradaria que seguíssiu... Epa. Hola, a veure si em surt. Com i qua. Seguiu l'Àngel Singles. Ja tinc shoutouts, senyors, ja tinc shoutouts, d'acord? M'ha costat el meu, vale? Em va costar el meu, però ja començo a tenir alguns shoutouts. Per tant, si fem coses com, per exemple, això... Sisplau, seguiu en Jaume Piqué. Seguiu-lo. Aquí el tinc. Més o menys cau aquesta alçada, els shoutouts. Queden xulos, Estic encara acabant de jugar amb ells, però bueno. Família Caricú, portes també els pantalons de mudar o a la part de baix és un xandall? No és un xandall, són texans. És a dir, queda una miqueta... A veure, mira, fem una miqueta així de llances, Texans amb un cinturó. Però bueno, més o menys així, Tinc aquesta aparença com de presentador de telediari, també. Hola, m'heu vist les cames? Sí, senyors, tinc cames, tinc cames. Nuntor, ja parlarem perquè m'expliquis com fer-ho, uau. Això és Stream Elements, no? Això és barallar-se amb l'Stream Elements i que acabi apareixent, perquè, hòstia, a mi em va costar el meu. Què més tenim per aquí? Família Caricú, que elegant, bon dia, Família Caricú. Esteu els dos avui? O només hi ha un dels dos? Manifesteu-vos en aquest xat que també ha aprofitat per canviar.
Bon dia, Àlex Santaló, bon dia. Ho diu guapo. Diu, bueno, gràcies. Guapo, gràcies. Diu, jo també vull saber com fer-ho, ja ho mirarem, poquet a poquet, poquet a poquet. Jo me n'he sortit més o menys i no sé, mira, m'ha fet com a gràcia provar-ho avui. Llavors també tenim una coseta, si esteu en el xat i veieu que sou d'aquells que aneu recol·lectant cafetonets, és a dir, la monedeta del meu canal, veureu que he afegit noves recompenses a banda de la de fer un cafè, vale? Fer un glopet de cafè. També n'hi ha d'altres, com per exemple que em podeu fer xerrar, dir una paraula en esperanto, o si acumuleu molts punts, entrar en directe amb mi, aquí amb mi a través del Discord, o algun dia fer un show, nosaltres dos, una recompensa que m'ha inspirat alegrement en la recompensa per subscriptors dels Caricos, de la família Carico. Jo també, família Carico, de moment l'Òscar. De moment, Òscar, bon dia. Magnina, elegant per informal, com deia la Martirio, arregla per informat, triqui-tri. La Marta segur que entra aviat, o ho veurà després per YouTube, òbviament. Sabeu que tots aquests directes que estic fent de cap a un matí se'n van després directes al YouTube i cap a migdia acostumen a estar penjats. Xevi, bon dia, Xevi. Diu, ojo, que ja tens Discord i tot. Sí, però em proves. De moment encara estic una miqueta com agafat una miqueta amb pinces, vale? Ara necessito 30.000 punts. Home, Jordi Pi, em sembla que... Hòstia, espera't un moment, això ho he de tornar a fer... Atenció, sisplau, seguiu en Jordi Pi, mestre de la comunicació. Per cert, noi, aquest dissabte és la vostra, diguem-ne, festa major, no? És el Dia Internacional de la Ràdio. Bueno, avui tenim moltes coses a comentar. Abans m'agradaria comentar un parell de coses que m'han passat. En Jordi Pi, aprofitant que el Pisuerga passa per Valladolid, m'acaba de passar pel Telegram, que diuen ells, Telegram, cap podcast català sense el seu grup de Telegram. M'ha passat una cosa que és espectacular. Resulta que hi ha un punt del programa electoral del PDeCAT, em sembla, sí, del PDeCAT i de Junts per Catalunya, que està literalment copiat, paraula per paraula. El puntet que el programa que deia dissenyar i impulsar una política coherent de mitjans de comunicació públics, de la CCMA i de les cadenes locals. Si agafeu aquest punt del programa del PDeCAT i del programa de Junts per Catalunya, és exactament el mateix. O sigui que és espectacular, vull dir, estàs copiant els programes electorals i això ja és una cosa que era, per mi, ja gairebé inaudita. Què més tenim? Mira, ja estic veient que també el Stream Elements també comença a tirar-me missatgets de publicitat, cosa que també està prou bé. Família Carico, només me falten 24.000 cafetons. A poc. Més setites, bon dia, bon matí, no s'esperta per aquí, però sense algoritmes, exacte, programes sense algoritmes i amb elegàncies. El més setites també és un sotocalec. Hauré de posar algun moderador, perquè em tiri aquí els shoutouts, com fa el Jaume Piqué. Ell així es dedica amb les baquetes i jo, nosaltres li van tirant els shoutouts. Bueno, família, què tenim avui? Doncs avui tenim molts programes electorals de molts partits petits, m'he hagut de fer un llistat així una miqueta exhaustiu i m'agradaria començar per els dos que es presenten a les 4 províncies catalanes. I comencem per... Recortes Cero. Recortes Cero, un partit polític que es defineixen com d'esquerres bastant tirant a comunistes, d'acord? Que es van ficar aquest nom perquè el seu programa electoral bàsicament es basa en que no volen retallades, no volen més retallades, cosa que és quelcom que és bastant compartit amb molts partits d'esquerres, incloent els comuns i la CUP, que han passat per l'esquerra, per exemple, partits com els comuns o la CUP, perquè presenten 4 candidates a les 4 províncies catalanes, les 4 caps de llista són 4 dones. Bon dia, Alguacil. Però el seu programa electoral té un petit problema. I és que si un va a la web de Recortes Cero i va a les propostes al programa electoral del 14F a Catalunya, veurà que no hi és. Bé, hi és, però no hi és. Hi és, però és com si haguessin agafat literalment aquell Google Docs on estaven escrivint el programa i bàsicament només havien escrit com us diria, com l'esquema del mateix programa electoral i han fet còpia-pega i l'han ficat a la web. Per tant, si un vol veure les propostes de Recortes Cero, no les pot veure. Però Recortes Cero té una altra coseta
destacable i és, com us diria jo, és una cosa històrica. Resulta que Record Tercero no es va dir sempre així. No es deia sempre Record Tercero. Abans es deien la Unificació Comunista d'Espanya. Un partit de caire prosoviètic, per dir-ho d'alguna manera, que abogava perquè Espanya fos una república socialista tirant a soviètica i, sobretot, un país on els nacionalismes estiguessin prou subjugats com perquè no tinguessin ganes de sortir a la llum. ¿Vale? És a dir, era un partit nacionalista espanyol, unionista i molt comunista. Però és que a banda d'això, i això es pot buscar per internet, la Unificació Comunista d'Espanya és l'únic partit polític espanyol que ha estat declarat de forma oficial una secta. Sinex. Aquest partit polític era un partit que en el seu moment va ser considerat una secta i que era perillós i que es menjava el coco de la gent que s'hi afiliava. I de fet, si aneu a la seva pàgina web, recordtercero.es, no sé, fa una miqueta com de grimilla, fa una miqueta com de cosa. D'acord? Doncs bé, si voleu votar a Record Tercero, ho podeu fer a les 4 províncies catalanes. Qui era el líder de la secta? Doncs bàsicament el president del partit, és que ben bé no ho sé ben bé qui era el líder, no... Dic, vale, com creadors, sí, però... Però perquè parles de Junts, diu. Molt bé, Jordi Pi, molt bé, molt bé. Oi, que macos els emotes de creadors d'en Xevi. Què més? Continuem amb l'altre partit que també es presenta a les 4 províncies catalanes i no és altre que el Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya. Amb aquest nom rimbombant, bàsicament és la secció catalana del partit espanyol Partido Comunista de los Trabajadores de España. Un partit polític que pel nom ja podreu veure que és un partit de caire comunista, molt comunista, tirant a ja gairebé soviètic també, que aboga per, entre altres coses, acabar amb les retallades a través de la nacionalització de tot, absolutament tot el que és nacionalitzable, d'acord? Anem a mirar un momentet, és que estic mirant la llista. Doncs sí, la llista bona, perfecte. El cas és que aquesta gent volen nacionalitzar absolutament tots els mitjans de producció, totes les fàbriques, tots els àmbits de la societat. Jo què sé, per exemple, la indústria farmacèutica, nacionalitzada. La indústria de l'automòbil, nacionalitzada. Els mitjans de comunicació i els mitjans empresarials, controlats pels treballadors, per comitès de treballadors, per soviets gairebé una miqueta, no? Entre les seves propostes, que n'hi ha moltes i molt variades, de fet era un programa electoral bastant ben fet i bastant ben dissenyat per ser un partit comunista, o sigui, amb un logo, una fase, un martell i una estrella vermella ben xules. Hi ha una que m'encanta, que és que el seu programa feminista està molt encaminat cap a protegir els drets de les dones treballadores i, per tant, la majoria de punts feministes són punts feministes en tant en quant són dones treballadores. Per exemple, volen allargar fins a 12 mesos el permís de maternitat, cosa que m'ha semblat molt divertit i molt necessari, ¿vale? I l'altre és que tenen pensat que els problemes i els maldecaps i les molèsties físiques derivades de la menstruació estiguin considerades una causa lògica de baixa laboral. De tal manera que si les noies treballadores tenen la regla i els hi molesta molt, que és molt normal, estan dispensades d'anar a treballar i es considera un motiu de baixa laboral normal i corrent. D'acord? El Partit Comunista vol nacionalitzar el nacionalitzador, que nacionalitzi, bon nacionalitzador serà. Cabrons, això és un bon... Passant, no sense dir una cosa, la tassa. Avui li he manllevat la tassa a la meva dona, que li van regalar una tassa de la potassa, i a la tassa... no sé si es veu bé. Es veu al revés. Bueno, es veu al revés o no? No, mira, a Catalunya diem bon dia i sobretot puta Espanya. Llibertat d'expressió. Aquesta és la tassa d'avui. Doncs bé, si voleu votar al Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya, podeu fer-ho a qualsevol de les 4 províncies catalanes. Arribats aquí, hem arribat als 2 únics partits
polítics extraparlamentaris que es presenten, bueno, extraparlamentaris que comento avui, que es presenten a les 4 províncies catalanes. I anem al següent, que és Unidos por la Democracia, Jubilados. És un partit polític... Ah, no, perdó. No, encara me'n falta un. Izquierda en Positivo. Aquests es presenten a Barcelona, a Girona i a Lleida. Tarragona, si sou de Tarragona, ho sento, no podeu votar a Izquierda en Positivo, que potser tampoc caldria, ja us ho dic ara. Izquierda en Positivo és un partidet d'esquerres que, si mires el seu programa electoral, passaria per ser un programa electoral del PSOE, normal i corrent, però sí que fan molt d'èmfasi en el fet de que consideren que Catalunya està com sumida en el nacionalisme i que per tant això s'ha d'arreglar. Família Garicó diu, bon dia Enric, suposo que deu ser la Marta. Bon dia Marta. Has vist que guapo que estic avui? Que se mou Pedro Sánchez i tot. Doncs bé, Izquierda en Positivo és un partit, doncs això, considera una de les seves propostes estrella és que diu que la causa de que el nacionalisme aquí a Catalunya estigui tan pujadet és perquè no hi ha hagut prou presència de l'estat espanyol. Llavors el que proposen és que, literalment, l'estat espanyol tingui molta més presència a Catalunya. D'acord? Per exemple, doncs això, que el català i el castellà siguin exactament iguals a l'escola i a qualsevol àmbit de Catalunya, que el govern tingui molta més presència. Però si hi ha una cosa que m'ha fet gràcia del seu programa electoral són les seves propostes per a educació, i és que consideren que volen, si ells governen, volen ampliar l'oferta de menús escolars per incloure menús vegetarians i vegans. És l'única proposta, és l'únic partit en el que he trobat una proposta similar, almenys que jo hagi vist, d'acord? A veure, no deixa de ser una proposta interessant, és a dir, quants de vosaltres coneixeu, ja sabeu que hi ha, per exemple, el fet de que diu, Nuntor, diu, sigui el que sigui i sigui el partit que sigui, aneu a votar, collons. Això vols que digui en esperanto? Uau, no sé si tinc tant de nivell. Seria... Esto tío que estás. Que la partito que estás. Iru Balotti. Collonai. Collons és collonai. Iru Balotti, collonai. Diu, sóc que són d'esquerres, doncs. Doncs sí, Xavi, sí, de fet s'autodefineixen com a esquerres i acostumen a posar en els seus pamflets electorals que, com que el PSOE no ho és, algú ha de ser, no? I són ells, vale? El cap de llista és un senyor de l'Hospitalet de Llobregat, d'acord? Per tant, si voleu votar a Izquierda en Positivo, hauràs de fer un especial per a l'altres en esperanto. Hòstia, m'hauré d'apuntar-ne unes quantes, perquè hi ha algunes molt divertides. I m'ho apunto per vídeos després d'aquest període electoral. Rizzo Maloni, bon dia pel matí. Què tal? Com estàs? Bueno, què més tenim? Ara sí, si sou votants de Tarragona no podeu votar a Izquierda en Positivo, però sí que teniu l'oportunitat de votar a Unidos por la Democracia Jubilados, que el nom és Unidos por la Democracia, DEF, que no sé què vol dir, el Partido de los Jubilados i Somos España, d'acord? Un partit polític que no s'afineix com que no és ni d'esquerres ni de dretes, però que és molt espanyol. Molt espanyol. Molt. Unidos por la Democracia, bàsicament el seu logo és el mapa d'Espanya. No té cap més, ¿vale? Vamos Españita, sí, vamos Españita. I el tema és que amb aquest partit polític que es presenta només a Tarragona no tindria cap mena d'interès, a banda que aquí fica pel mig els jubilados, ja veurem que el tema jubiletes dona joc, si no fos perquè aquesta gent es van voler presentar en unes eleccions abans, no van aconseguir prou avals i no van aconseguir el dret a participar a les eleccions i van decidir crear-se les seves pròpies butlletes electorals perquè la gent pogués votar nul, i a les butlletes electorals era molt divertit perquè el llistat apareixia, diu que es presentaven per la província de Tabàrnia.
sí senyors, aquests de Unidos por la Democracia más jubilados encara estan amb la matraca de Tabàrnia. I ho van dient diverses vegades a la seva pàgina web. Més sentides, quan algú diu que no és ni d'esquerres ni de dretes, és que és de dretes, i tirant la fatxa directament. Molt espanyol i molt espanyol. Un moment. Egunon pel matí, Naisu Art, Naisu, què tal? Em fa molta il·lusió que estiguis aquí. La Naisu és una noia d'Euskal Herria que viu a València i que està aprenent valencià. És a dir, que si aneu al seu canal en el moment en què estigui en directe i li xerreu en valencià, li anirà molt bé perquè així podrà fer pràctiques de lectura i de listening. Vale? Egunon, Naisu Art, o Bonan Materon, que diríem en esperanto, o coses així. Vale? Tabàrnia pa la coca. Sí, paga la coca. Partit tabernès a Sant Esteve de les Roures. Una miqueta així, aquesta gent de Unidos por la Democracia más jubilados, más... Vale? Perquè sí, són com un reguitzell de sigles bastant important. Gran Carles, no es fan 10 ciutadans del món? Aquests són els pitjors. No, ja arribarem a aquests ciutadans del món, Sembla que són els següents. Sí, per cert, bon dia, Gran Carles. Paga, vale, perfecte. Pues, si voleu votar a Unidos por la Democracia jubilados, només ho podeu fer si sou ciutadans de Tarragona, que és l'únic que he pogut aconseguir llistes. I si sou de Tarragona, o de Lleida, o de Girona, és a dir, si no sou de Barcelona, teniu l'oportunitat de votar a Per un món més just, que és un partit polític que també és un clàssic. És un clàssic de les eleccions, també es fan molta fanyeta buscant els seus avals, les seves signaturetes, i intenten presentar-se sempre a totes les eleccions. Bon dia, Pitu Hype! Què tal? Bon dia, bon matí. El Monyaco s'acaba de connectar. Que grande, ja són 16 persones, tècnicament. A veure, bàsicament, Per un món més just és el partit del bon rotllo. Volen justícia, però no justícia en plan de som dolents, en plan de no volem que la justícia pagui o que la gent pagui, no. Volen que les coses siguin justes, amables, boniques, és a dir, són una miqueta un partit de fumetes, d'acord? No es defineixen ni d'esquerres ni de dretes, tot i que bàsicament tenen un programa farcit de coses socials i de salut, per tant podríem dir que és un partit tirant l'escarròs, vale? I molt perroflauta, molt pau i amor, giri a la mà, tots són molt macos, som els ciudadanos del mundo, una miqueta així. Necessitem un PP, un partit de plàstic. Sí! Violiste valencià, bon dia, Violiste, partit dels tripis, bon dia, què tal? Salut i bona música. Per tant, hòstia, vaig a provar una altra cosa, és que estic com molt emocionat, perquè de cop i volta s'ha entrant gent que no hi entrat mai. A veure si em surt. Seguiu el Violiste valencià si voleu passar bones estonetes escoltant un senyor tocar la viola, bàsicament, que és el que fa el Violiste. Doncs vinga, per un món més just, tenim alguna proposta estrella d'aquesta gent? Doncs sí, bàsicament una que em fa molta il·lusió perquè m'ha tocat molt de prop fa 2 dies. Per un món més just vol incorporar en el calendari vacunal totes aquelles vacunes que es considerin recomanables, però no obligatòries, de manera gratuïta. Em sembla perfecte. Jo he hagut de vacunar la meva nena amb una vacuneta que m'ha costat 100 euros i escaig, d'acord? I em va fer molt de mal haver de pagar, perquè és una vacuna que no és obligatòria, però és tan recomanable que és coi, com per no posar-li, no te la jugaràs. I doncs pagues els 100 euros. Pues bé, per un món més just, considera que aquesta vacuna i la resta han de ser gratuïtes. Pitu Hype, tocant? Que generós. que cabron. Enric, no t'acostumis que normalment desperto sobre les 9. Gràcies. Bueno, avui t'has llevat de bon dia, Avui ja portes un cafè bo? Mesetites, aquests van amb camisa blanca i van del rotllo Parlem Hablemos. És que no toquen el tema nacionalista. No el toquen, o sigui, no. La fet la cap de llista per Tarragona és una noia que és infermera, el cap de llista per Lleida crec que és metge, i el de Girona,
Em sembla que és autònom, però vamos, que no hi ha cap mena de referència al tema nacional. Cap ni una. Ni una. D'això sí que està bé, perquè costen la pasta les vacunes recomanables. Ahí estamos. Els problemes reals dels pares. I lo sabéis. Gran Carles, com? Que no són de franc les vacunes? Algunes no. Algunes són paganos, perquè són les recomanades, però no són les obligatòries. Les obligatòries sí que són gratuïtes i te les posen, bueno, doncs quan vas al metge que toca vacuna, però algunes són recomanables si són per malalties com molt xungues, i et diuen això, vull dir que si vols no cal que te les posis, perquè el típic, no?, que és un risc d'infecció molt baix, però, hòstia, que si et toca, et toca i és molt heavy. Xavi, tant que no són gratuïtes. No són gratuïtes les que entren en el calendari obligatori de vacunació. Exacte. L'estat del benestar, Gran Carles, sí. Doncs aquesta gent volen ampliar l'estat del benestar per un món més just. Recordeu, si sou de Girona, Lleida o Tarragona, podeu votar aquesta gent. I si sou de Girona, teniu l'oportunitat també de votar a la Unió Europea de Pensionistes. No buscau un partit friqui? Doncs aquí el teniu, senyors. Un partit de pensionistes per pensionistes. Bàsicament, les seves propostes són blindar les pensions a la Constitució, o a l'Estatut, o on sigui, i bàsicament fer la vida més fàcil als jubilats, a la gent de més de 65 anys. D'acord? Gran Carles, diu Jordi Pia, pel Sergi que ets d'ara. Sergi Massó, un dels membres de Montcada Bifurcació. Pitucat, quina... que jo em vacuno gratis. Vine que jo em vacuno gratis. Vols vacunes? Vols que et punxi? Violies de friki, pensava que això era el PDeCAT. Bueno, fet, cuidao, que el PDeCAT no és friki. El PDeCAT és potser el menys friki, és el més realista i el més gris de tots els partits independents que es presenten a aquestes eleccions. Ja ho comentarem aquest dissabte passat, aquest dissabte a les 4 de la tarda en el canal seriós de la Cimer Valenciana, debat a 4, anàlisi sobre la campanya electoral i fer una miqueta de hype de les eleccions de diumenge. Ja dic qui votar, doncs, els iaios. Si ets de Girona, pots votar a la Unió Europea de Pensionistes. Tenen una pàgina web que és lo peor, directament, ¿vale? I bàsicament parlen de pensions. No tenen cap cosa més. Si ets de Girona, també pots votar a la Alianza por el Comercio y la Vivienda, que és un partit polític que té una pàgina web espantosa, però espantosa, lletja de collons, i bàsicament es centren en dos col·lectius, els pensionistes i els autònoms. És a dir, aquesta gent van directament a afavorir o fer polítiques econòmiques per afavorir els autònoms, perquè puguin cotitzar i perquè puguin tenir moltes més millores i que puguin arribar a una jubilació i que, per tant, estiguin assegurades les seves pensions quan s'hagin de jubilar. D'acord? Per tant, si sou autònoms, potser us interessa aquesta gent. Entre les seves propostes hi ha, per exemple, el suport al comerç local, als pimes i a les micropimes, que els immigrants vinguin a Catalunya i en el moment en què vinguin se'ls doni un permís de feina, perquè puguin ser productius. No és en plan que facin com altres partits que diuen no, que vinguin ja amb el permís de feina. No. O sigui, que si volen venir, que vinguin, perquè a la que vinguin se'ls donin i que comencin a ser productius, d'acord? Diu, això no estem bé, no? Ai, per favor. Bueno, podria ser pitjor, podria ser Tarragona, ja ho comentarem ara en Tarragona, que també hi ha uns quants. Doncs el cas és que des d'aquesta col·lecció de partits podem extreure que els pensionistes tenen molt de temps lliure. Doncs sí, molt de temps lliure, molta preocupació pel seu futur, també. Perquè és en plan de dir, xicos, no hi ha cap partit que ens representi, ningú parlarà de les pensions, tothom parla de les pensions i dels jubilats i després ens tenen completament abandonats. Podria ser. Doncs la proposta estrella d'aquesta gent de Alianza por el Comercio y la Vivienda... bàsicament parlaven de pensions autònomes, que m'estava començant a adelantar ara mateix, perquè ve un ara que només es presenta per Lleida, per tant, Jaume Piqué, si m'estàs escoltant, tate al loro, que és Suport Civil Català. Sí senyors, un altre partit independent. També considera que a Catalunya va haver-hi prou moviment en aquests dies com per plantejar-se la independència de Catalunya.
tot i que no diuen ni com la faran, ni què, ni de quina manera, no mencionen l'octubre, no mencionen absolutament res del que ja s'ha fet, consideren que encara s'han de fer coses i que per tant s'ha de fer crear una miqueta de base, de ron-ron. Però aquesta gent també basen les seves polítiques en el suport als autònoms. De fet, el seu lema és molt divertit, el seu lema és llei de lo primer, i després comencen a parlar de suport als autònoms, suport a les micropimes, suport a les startups, suport als emprenedors, etc. És a dir, deuen ser un partit d'autònoms, igual que l'Aliança per la Comercio i la Vivienda, que troben que no se'ls ajuda prou. Completament respectable. Però tenen una proposta electoral que a mi m'ha fet com molta risa, que és la següent. En determinades situacions és imprescindible eliminar de manera immediata els peatges de les autopistes per a certs tipus d'emprenedors a partir d'uns criteris clars. I és que, a diferència del que diuen alguns partits, o força partits polítics, que és que s'han d'eliminar els peatges a Catalunya, perquè això és quelcom que és completament... és injust, d'acord? Si ens comparem amb altres comunitats autònomes espanyoles, perquè som una comunitat autònoma d'Espanya, d'Espanyita, resulta que la majoria de partits diuen no, s'han d'eliminar els peatges, però aquesta gent diuen que sí, però no. És a dir, els emprenedors i els pimes i els autònoms, sí. A la resta, ja ho veurem. D'acord? Per tant, si ets un autònom, vius a Lleida i t'interessa que els peatges s'eliminin només per tu, Suport Civil Català és el teu partit. Més tardit es diu tot molt concret el tema d'eliminar peatges, en determinades circumstàncies i per determinades persones. Sí, és que és com molt així, És pum, pum. Ets autònom? Sí. No ets autònom? Tu paga, tio. Tu paga. Que podries estar aturat o jubilat. Llavors aquí entraries en contraposició amb, per exemple, la Unió Europea de Pensionistes, que no ho posen a la prova, però que segur que volen que s'eliminin els peatges per als pensionistes, que ja paguen suficiente. Bueno, i ara venen dos... Oh, merda, m'he despistat avui. Bon dia, Roger, què tal? Com estic avui? Estic bé? Estem parlant de partits extraparlamentaris, tranquil. Vull dir, no... Estem fent una mica de tertulieta de cachondeíto amb els partits petits que es presenten a les eleccions. I ara en ve un... Enric President. Catalunya Independent. Enric President, Catalunya Independent. Vaig a prendre cafè, nois. El següent partit que m'agrada parlar és que si ets de Tarragona tens l'opció per votar per Som Terres de l'Ebre. D'acord? O de l'Ebre. Hi ha un català central que és el meu. Som Terres de l'Ebre. Un partit que, com podeu endevinar, està format per gent de les Terres de l'Ebre. Bàsicament, el cap de llista és de Som Amposta. Molt bones, bon dia Cardiff 35. Cardiff 35, que per cert s'està començant a animar amb això del Twitch. Si us agraden els escacs, seguiu a Cardiff 35, que comenta partides, fa així una miqueta de divulgació dels escacs a Catalunya. I a més també juga escacs, òbviament. Doncs si sou del sud, de les Terres de l'Ebre, aneu a Som Terres de l'Ebre. És un partit que per no tenir pàgina web, bàsicament he trobat que tota la seva informació està en el perfil personal del seu líder, que és aquest tio de Som Amposta. I poca cosa més, és que tampoc he vist un programa, ni unes propostes, ni res. Bàsicament volen posar les Terres de l'Ebre en el lloc que els hi pertoca a dins de la situació geopolítica catalana, d'acord? Diu que què t'apostes que no treuen representació? Què t'empostes? Ai, por favor. Oh, que xiste más malo, recrista. Doncs sí, m'emposto un pèsol i no el perdo, que aquesta gent, la seva trajectòria ha sigut tortosa. Chicos, por favor, va a Espanya, coño, va a Espanya. Per últim, si sou de Tarragona, i malauradament si sou de Tarragona, perquè aquests em queien bé, tenim el Moviment Corrent Roig. El Moviment Corrent Roig és un partit que és com la balanca catalana de Corriente Roja, que és un partit trotskista de la Quarta Internacional, ¿vale?
que si hagués tret representació, és a dir, si hagués aconseguit els avals a Barcelona, hagués presentat com a cap de llista a Roger Espanyol. Roger Espanyol és aquell noi que a la policia espanyola li va buidar un ull l'1 d'octubre i que toca el saxo i que va ser candidat també al Front Republicà. El cas és que no van aconseguir els avals a Barcelona, només els han aconseguit a Tarragona i per tant tenen aquesta llista. És un partit trotskista, per tant ja us podeu imaginar que va del rotllo comunista, del rotllo comunista hardcore, potser no tant com el Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya, no sé si van cap al tema d'ultranacionalitzar-ho tot, però sí que van pel tema, pues, el que diuen els partits d'esquerres de veritat, no? No a les retallades, no a les polítiques capitalistes, i anem a centrar-los una miqueta més en el benestar de les persones, encara que sigui amb un control exhaustiu dels mitjans de producció per part de l'Estat. Doncs bé, arribats a aquest punt, ja tindríem tots els partits extraparlamentaris coberts. Tots? No. Ens en falta un. Ens falta el Front Nacional de Catalunya. I és que el Front Nacional de Catalunya el comento demà. El comento demà juntament amb dos que possiblement heu vist que encara no ho he comentat, com són el Partit Popular i Vox. Sí, he decidit que per coherència havia de juntar els tres partits de dreta, extrema dreta, directament fatxes, ¿vale? I ho faré disfressat, perquè demà, amb el Carnestoltes, toca anar disfressat. I la meva disfressa ja veureu que va bastant en conjunt amb el que vindria a ser el tema del que tractaré. A veure, em fa il·lusió? Sí, relativa. Jo sempre estic bastant fan de mirar quins partits així d'ultradreta es presentaven a les eleccions. Ja he comentat primàries, m'ho he perdut. Ho vaig comentar ahir. I ho vaig comentar ahir primàries perquè vaig considerar que estava molt a la línia de la CUP, ¿vale? I el cas és que a primàries no he aconseguit trobar un programa gaire extens. Ja sí que hi ha un programa que comenten que són els garants de que els valors de l'1 d'octubre tinguin representació al Parlament, i de fet si guanyen ells o que França la proclamar la independència ja, ipso facto, vale? Però és que a banda del tema aquest de proclamar la independència i companyia, no tenen gaire cosa més. De fet, la resta del programa són, almenys encara està en procés de votació per part dels seus afiliats. O bueno, afiliats, socis, fan servir una paraula i no sé ben bé. Diu, ahir vaig estar molt liat amb la feina i no vaig poder seguir-te. No hi ha cap mena de problema, mesetites. Si aneu al meu perfil de YouTube, hi ha tots els directes que he anat fent tots aquests dies, hi ha penjadets perquè els pugueu tornar a revisionar. I sí, vaig acabar parlant de la gent de primàries. Doncs això, que demà em queden 3, el Partit Popular, Vox i Front Nacional de Catalunya, que es fan relativament ràpid perquè tenen programes relativament petits. I jo suposo que tenen programes petits perquè els seus votants tampoc els hi pots entregar un programa de 150 pàgines perquè si no es curtocircuiten, no? Es reinicien, d'acord? Mira, ara m'acabo de sortir un missatge de Stream Elements, em fa molt de risa, que de cop i volta Stream Elements funciona i em surtin aquí els missatgets al xat d'autopromoció. Doncs bé, què us ha semblat tots aquests reguitzell de partidets? Trobeu a faltar algun partidet que no sigui el PACMA, que ja vaig dir que a mi també em feia molt poca gràcia que el PACMA no estigués en aquest reguitzell de partits. Jo, per exemple, trobo a faltar la Comunió Tradicionalista Carlista, la CTC, que és un partit carlista, molt de dretes. La Falange, em diu en Roger. I, a més, cap de les seves mandarines. T'hi trobo a faltar Pirates, jo els vaig votar. Ai, maco, Pirates hi és. Està dins de la CUP. És a dir, la CUP és CUP i unes sigles molt llargues, doncs dins d'aquestes sigles molt llargues hi ha Pirates. De fet, si aneu al perfil de pirata.cat, a Twitter o a les xarxes, diguem-ne, trobareu les propostes concretes que Pirates ha portat al programa de la CUP. Però sí, en los viejos tiempos ens presentàvem sols i teníem... Jo trobo a faltar Duran i Lleida. Ui, clar, és que Duran i Lleida... Clar, els hereus de Duran i Lleida, que són els de Units Avancem, vale?
estan dins de la candidatura del PSC. De fet, l'Espadaler està dins de les llistes del PSC. Per tant, si Illa és president, poder Espadaler és conseller d'alguna cosa, Penseu. Diu, jo trobo a falta... Hauria estat risses tenir el Santín. Sí, però... Clar, és que el Santín diu que no es vol presentar a les eleccions, perquè el seu partit no hi creu en les eleccions. El Partit Comunista dels Comitès de Catalunya, el PSCC, no creu en les eleccions, per tant, consideren que no s'han de presentar. El Santín és aquest senyor, pels que no sapigueu, aquell senyor que va vestit doncs com jo ara, vale? Però sense barba, només amb el bigoti, i es considera trotskista, marxista-leninista, vale? I que té contactes a Bielorússia i a Corea del Nord. És el segon català que té contactes a Corea del Nord després d'Alejandro Caudevenos. I fa molta por aquest senyor també, por, risa o... Bueno, no sé ben bé què fa, vale? Però em fa també... em fa curiositat. Diu, a Duran i Lleida ja el tenim col·locat. Sí, no sé on, però el tenim col·locat. Què més? Doncs la falange, mira que en Roger deia la falange, clar. Quina falange? La falange autèntica, la falange... com era aquell? La falange de les Jons, vale? O la falange espanyola... Hi havia una tercera falange, vale? És que n'hi ha tres. L'autèntica és un partit que, com que guarda molt els valors de José Antonio, però... I no tant de José Antonio com del Ramiro Ledesma Ramos, és a dir, començaments dels 30, i és un partit que creu, per exemple, en l'autogestió de l'Estat, és com autàrquic i companyia, i Falange de les Jons sí que és el més franquista, el més... Bueno, la falange que tothom coneix i que tothom li fa molta por, vale? Hi ha una tercera falange, que ara no me'n recordo quina és, però també és una miqueta fricata. Per exemple, hi ha un partit carlista de Catalunya i la falange d'aquest dit. D'aquest. Gràcies. Hi ha un partit carlista de Catalunya que és molt divertit perquè proposa que Espanya sigui un estat federal amb un rei que no és el Borbó. Bueno, de fet és Borbó, però no és Borbó, perquè és aquella branca que es va separar i que va originar la Primera Guerra Carlina, que és un senyor, el candidat carlista al tron espanyol, és un senyor que és comunista i és com bastant d'esquerres, és molt així, i bé, és també un partit bastant interessant. Els carlistes de Catalunya tampoc es presenten, no sé per què, suposo que perquè no han tingut prou gent per recollir signatures, perquè és molt pesat recollir signatures. Jo ho he fet en el meu moment quan estava a Pirates i és molt pesat. Penseu, ja us he dit diverses vegades, que a Barcelona se n'han de recollir aproximadament unes 6.000 o 7.000 signatures. Té un altre conflicte amb els carlins, és el que necessitem a Catalunya. Ai, què més diu per aquí? Diu, jo tenia un convent de classe carlista, dels del CTC, i que ara va a tope amb Vox. Clar, és que els del CA... Crec que és una evolució... És una evolució natural. Els del CTC són molt tradicionalistes, molt catòlics, molt de missa, però de missa en llatí, no de missa així com del Concilio Vaticano II, que és una panda de rojeras. No, de missa en llatí, ¿vale? I que és molt normal que si no tens cap referent polític et representi país cap a que més s'acosta, el que més s'acosta és Vox, òbviament. A Gran Carles, amb qui aniríem ara? No, en un conflicte carlí. Amb qui aniríem? Amb el Borbó 1 o amb el Borbó 2? I és que a mi els carlins em cauen bé, en general. I més els del Partit Carlista de Catalunya. Opus a la catalana, pitjor, perquè l'Opus es centra molt en el tema religiós. Aquesta gent de la CTC és en plan cristianismo combativo. És a dir, jo soc cristià i a més vull que també ho siguis i t'ho faré saber a base d'hòsties, si cal. A la boda d'aquest hi havia 7 capellans oficiant. Clar! Bueno, como hay que hacerlo, coño, de toda la puta vida. Jordi Mesetites i Jordi Pi, aquests que comenta són de Santiago de Cerra Espanya, no? I tant. I a més molt vehements, d'acord? De fet, quan no s'han presentat ells sols, han demanat sisplau que la gent voti a la cosa més tronada que hi hagi en aquells moments, més o menys pel seu voltant.
També hi ha un partit que no es presenta, que s'ha presentat durant molts anys, que era Família i Vida, el Partido Família i Vida, que eren uns antiavortistes brutals, vale? Com molt obcecats, d'acord? Que suposo que si no es presenten és perquè volen el vot de Vox o el del Partit Popular, que vindria a ser més o menys els que se'ls acosten. Oh, Família Greu que volen que faci un clubet de cafè, gràcies. Ja se m'ha refredat. Però és igual, jo tinc criteri, em prenc cafè. A mi em prenc el cafè fred. Bueno, me falten 2 minuts i mig, gairebé 1 minut per les 9 del matí, i ja ens hem d'anar preparant, així, amb aquestes elegàncies. El Partit Humanista i el Partit del Cannabis també hi portaven foto les friquillistes. És veritat, Carles, és veritat. El Partit Humanista, els veritables Partit Taronja. Aquests sí que eren els taronges de veritat i no Ciudadanos, d'acord? I eren bastant renoncios, també. I el Partit del Cannabis fa molt de temps que no el veig. I de Viella s'ha fet partit? Que jo sàpiga no. Enric Pineda posa aquest vídeo, és brillant. El de l'Street Fighter, si veu veure ahir el... Ho deixo aquí en el xat perquè ara hauria de fer aquí moviments amb l'OBS. Però si aneu a veure ahir l'APM, d'acord? Hi ha un clip que és Street Fighter, l'heu de veure, és molt bo. És bàsicament l'entrevista de la Núria, bueno, la paraula dels matins, la presentadora, a l'Ignacio Garriga, amb sons de l'Street Fighter per sobre, ¿vale? I és com molt... és molt heavy metal, és molt heavy metal. Manuel Rodríguez, arriba l'hora de marxar, quina paneta. Que és que no és el que té despertar-se a aquestes hores, suposo. Que elegant! T'agrado? Semblo Pedro Sánchez. I estic superelegant. Encara no. Vale, Nuntor, tu m'avises, A la que en Jaume Piqué estigui ja llest, fem una raid. Jo em vaig preparant aquí el dashboard, perquè van anar a fer-ho amb el dashboard online. Doncs, senyors, ens anirem acomiadant, no sense abans fer esment que demà ens veurem aquí disfressats, comentant els programes del PP, de Vox i del Front Nacional de Catalunya, que el dissabte ens veurem en el canal de la Cimbra Valenciana, en el seu canal, diguem-ne, més seriós, i ja veurem, i encara hem d'acabar de parlar amb la Mabel, si el diumenge a la tarda ens dediquem a comentar els resultats electorals a través d'aquest canal que és nostre. Exacte com diu la Mabel, non-stop. I per tant anem cap aquí, cap a iniciar la raid, veiem que en Jaume Piqué ja està preparat, iniciem la raid, som en teoria 20 persones. Magnina, moltes gràcies a tu. Gran debat el que s'ha fet aquí, no TV3, gràcies Cardiff. Més que debat ha sigut una xerrameca, és el que té. Doncs apa-li, ens anem. Apa, adeu!